Hola a totes i a tots. El meu nom és Xavier Riera Ramis. Acaba de finalitzar la primera fase de participació amb els cercles i ha estat verdaderament un èxit. Han rebut moltíssimes propostes, tant individualment com grupals, i en relació a elles treballarem en l'elaboració dels programes electorals autonòmic i insular. La següent fase de participació en aquesta elaboració col·lectiva del programa de Podem la plantejam oberta a la ciutadania i ho fem a través dels grups d'acció participativa que en captaran les propostes. Aquesta segona fase s'estén des del dia 13 de març i fins dia 23 de març. Durant aquests dies, els activistes dels cercles i consells ciutadans estaran presents en taules informatives en tots els municipis de les nostres illes. Convidam a tota la ciutadania, formin part o no de Podem, a col·laborar amb nosaltres en aquest procés d'elaboració del programa electoral. Us podeu informar sobre on estiran les taules en el nostre Facebook i Twitter. Moltes gràcies. Junts i juntes farem les millors polítiques per a les nostres illes.